Bones, tenim i estem amb el Xavier Mesalles i amb ell avui també coneixerem què és un assessor d'accessibilitat, perquè hi ha molts que ho desconeixem, hi ha molts. Bona tarda, Bona tarda, Xavi. Com estàs? Molt bé, força bé. I com estàs i com et trobes? Perquè tu vens de Mallorca, estàs a cavall entre Mallorca i Barbens. Entre Ses Illes i Barbens. I Barbens. Exactament. Bueno, és un salt més, no? I ja estem per poder abastir una mica i donar a conèixer tota la part de què avui ens comporta, que és ser un assessor d'accessibilitat i què és, no? Doncs és molt fàcil, què és, no? La gran pregunta, no? D'accessibilitat ho entenc, Sabem el que és l'accessibilitat. I que assessoris, què és? Que dones informació, informes? Assessor és, tal com diu pròpiament la paraula, és donar a conèixer a totes aquelles persones amb mobilitat reduïda o discapacitades que ens trobem en una situació i no sabem quin és ni la llei, ni la normativa, ni el producte, ni l'article, ni l'oci, si volem sortir, perquè tots tenim dret a poder disposar de les necessitats que tenim. I d'aquí va sortir la idea de crear assessor amb accessibilitat. Molt bé. I llavors és una consultoria. Correcte, no deixa més d'una consultoria. I d'aquí surt el Community Manager. Bueno, aquí hi ha un enllaç que molt ben dit. Que aquesta és la professió de moda, ara està de moda. Exacte, de moda tot, hi ha molts que diuen Community Manager, no? Sí, aviam, tu, Community Manager, en quant al món de la discapacitat. Correcte. Cada món té el seu. Exacte. Aquí va sortir assessor d'accessibilitat justament per donar a conèixer això. I una de les formes més àmplies de conèixer, avui per avui, és la red social, evidentment. D'aquí ha vingut derivat, diguem-ne, la professió o senzillament aquest efecte de community manager, no? Què fem? I per què ho fem? Ho fem perquè si nosaltres estiguéssim com una consultoria a Lleida, podríem abarcar Catalunya o el nostre país del costat. Però si nosaltres ens basem en les redes socials, no només podem abarcar Catalunya, sinó que podem abarcar tot el món. Exacte. És aquí on vam voler llançar-nos. Hi ha tot un grup d'emprenedors també a nivell de Lleida, que és socialment, del qual allí cada un a la seva especialització, com molt bé has dit tu i has definit una mica la part de Community Manager, i jo comporto aquest apartat d'accessibilitat. I això et permet estar a Mallorca i des de Mallorca tu estàs a tot el món. A tot arreu. De fet, ara estem aquí i abans de vindre aquí ja hem llançat un missatge a tot el món que veníem aquí i que donaríem a conèixer una mica. Per tant, que t'escoltaran. Estan escoltant-nos, a tots dos. Estem llançant-nos a tot el món. Clar, només amb la teva pàgina que tens 4 o 5.000 seguidors. Sí, ara estem a la ratlla de 5.000. Sí, estan escoltant. 5.000, o si no saltat, la pàgina és de Facebook, és Assessor en Accessibilitat. És una pàgina que ha tingut molt bona acceptació, del qual allí expliquem tot. I llavors ja havia tingut un dubte, perquè aviam, tu tens que assessorar, tens que informar sobre lleis, sobre normatives, clar, requereix molta preparació, no? Sí. Clar, ho dic perquè per informar sobre aquestes coses, primer, m'imagino que has d'estudiar-ho. Primer has de tindre una certa experiència. Jo ja surto de l'any 2000, dedicat a l'accessibilitat, o sigui, no és un llarg camí, però no deixa de ser ja 12 anys. Si no has parat de tocar-ho, està claríssim. Dia a dia, treballant inicialment a nivell d'Espanya, fent salts a Europa, coordinant-nos amb altres països, i això et comporta estar en fires, coneixent productes, et comporta conèixer els codis d'accessibilitat per poder planificar, o si hi ha alguna consulta d'alguna persona que vol fer una reforma al seu bany, o un hotel que vol estar amb la normativa, no? Clar. Però és que, a més, solucioneu problemes. És aquí. Clar, no m'agrada dir problemes, no? Entrebancs que tenen. Exacte, és entrebancs. És buscar les solucions personalitzades a cada una persona, a cada persona diferent, no? És així una mica l'assessorament, diguem-ne. Ara, tu imagina't el volum d'una comunitat a Facebook de 5.000 persones, la quantitat de consultes que hi ha, no? Però
animo a la gent que no només que se fiqui amb assessor en accessibilitat amb aquesta pàgina, sinó que animi a ells a crear pàgines, sigui una associació... I és una forma també d'integració social. Correcte. És aquí, no només dona solucions, no, sinó que és una xarxa on ens podem conèixer i d'aquí crear una sinèrgia entre tots. És aquí on la red té aquesta força i més amb aquest tipus de persones del qual molts d'elles, una de les formes més àmplies per poder comunicar-se és la red social. Està clar. Perquè té uns entrebancs. I té entrebancs que se li han solucionat, hi ha moltes persones que potser visualment amb la nineta poden treballar amb l'ordenador o amb la veu, si tenen algun tipus de discapacitat que els impedeixi fer anar el teclat, tenen molts accessoris. Per tant, tota aquesta gent sí que és veritat que també té més temps i molt temps dedicat a estar a les xarxes socials. Exacte. Interactuar amb la gent, i moltes persones estan potser impossibilitades i una manera de poder entrar en conversa i poder estar amb la gent és aquesta. És aquí. És, diguem-ne, que la part que tots estem capacitats. Sí. Cadascú a la seva manera. I aquest ambient, aquest lloc, aquest entorn, els ajuda a comunicar-se i a explicar la seva experiència. On ell potser voldrà trobar alguna amistat, per exemple, trobar una altra persona que és de la seva població o del costat o de l'altra part del món i trobar-se i crear d'allí una amistat nova, no? O sigui, aquesta pàgina, què serveix? Et serveix no només per informar, sinó que, tal com tu dius molt bé, trobar una amistat, i crec que ha sigut la forma o l'enllaç que la gent aposta, la visita, ens comenta i dona la llum a poder estar tota una societat junta, que és molt, molt, molt important. Important també és l'última acció que has fet, que l'última acció és, has parlat sobre la importància del turisme accessible. Correcte, sí. Una de les últimes accions derivades i sortides justament de tindre aquesta pàgina és una guia de turisme accessible, en aquest cas a Eivissa. Sabem que Eivissa és una illa... És una illa, primer que és una illa, ja tenim un camí per arribar-hi, sigui aeri, sigui marítim, has de valorar com arribar a aquesta illa i a partir d'aquí el que és molt important és el transport, és important els hotels, l'allotjament, com estarà aquest allotjament, seré capaç de poder accedir sol o assistit, després quin tipus de rutes puc trobar, si vull anar a una platja, si aquesta platja realment és accessible o no, o si tenen cadires amfíbies o tenen muletes amfíbies. Clar, és tot un treball, aquí si és de camp, no és dur, és molt agradable, perquè et dones, una vegada el resultant, dona a la gent un pas més. Clar, els dones uns recursos que no tenen. Parlant de les cadires amfíbies, cada vegada hi ha més platges, que és una cosa que abans no la veies enlloc i ara ja ho comences a veure arreu. Sí, En què consisteixen? Explica-ho una miqueta. T'ho explicaré molt bé. Perquè són les... Bueno, explica-ho tu. Sí, no, t'ho explico molt bé. A més, és un tema que l'any 2002 va ser premiat amb un premi tecnològic aquí a la Fira de Lleida, al Minusvall, del qual puc parlar bastant bé, no? Clar que sí. Relativament, el secret d'aquest tipus de cadira està, primer que tot, amb la flotabilitat i després amb el sistema de transport. O sigui que els seus pneumàtics no poden ser finets, com pot ser una cadira de roda estàndard, sinó que ha de tindre, diguem-ne, un volum i un diàmetre una mica més important. Una vegada superat això, ja podem no clavar-nos a l'arena, que és el que ens preocupa. A partir d'aquí, una vegada accedim a l'aigua, podem triar si volem anar nosaltres, podem tindre un bany sol o volem estar com flotant, com pot ser qualsevol llit flotant, no? Doncs aquí estàs amb aquesta butaca i aquesta cadira.
Crec que ja tindria que fer més temps, no? Ara, si criticant una mica... Però a poc a poc, imagina't, doncs, amb aquests 10 anys, amb lligat. Però amb tots aquests projectes esteu ajudant a moltíssima gent, però molta. Després també fas accions de manera altruista. Jo des d'aquí, ens queda poc temps i jo ho he de dir, des d'aquí vull dir que el Xavier Mesalles actua d'una forma totalment altruista, és la persona que ha construït el Facebook de la pàgina del programa Igual, programa per a persones amb discapacitat, i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Ampar. I des d'aquí aquest reconeixement és que un dia, clar, ell sempre està a Mallorca, un dia que ha vingut, que has arribat fa 2 horetes abans de començar el programa. Amb el vol d'aquí al Guaire, sí. I, bueno, moltes gràcies per aquest reconeixement. Crec que inicialment hem de ser altruistes, no hem d'anar a voler anar a guanyar, senzillament hem de saber el que volem donar a conèixer altruistament i jo des d'aquí animo tota la gent que agafo, que es creï una pàgina i que faci el que sàpiga fer, sigui independentment del que ell sap. I aquí veurà com trobarà amistats, trobarà enllaços, trobarà sinergies, trobarà amics que podrà arribar molt lluny. La veritat és que podrà arribar molt lluny. Sinergies és el que ens convé una miqueta amb aquests temps. Moltíssimes gràcies, Xavier. Gràcies. Espero tornar-te a portar un altre dia, que ens expliques més novetats. Llavors, inclús portarem algunes fotos de novetats perquè es puguin veure més bé. Correcte. Crec que seria un pas important. Aquí ha sigut una mica la presentació, però ja tindríem que donar a conèixer què hi ha, per què hi és, i que tothom sàpiga que, si vol, pot. Molt bé, moltíssimes gràcies, Xavi. Fins la propera. Jo, saps què passa? Ara estic molt intrigada, perquè tinc la Maria Àngels que m'està esperant i no sé quines novetats m'ha portat aquesta setmana. I aviam,